Bon dia al dematí, dimarts, toquen els ous, dia 23 d'abril del 2024, un dia menys per l'estiu, i bon Sant Jordi a tothom. I felicitats a mi perquè em dic Enric Jordi, que ja ho sabeu, i si no ho sabeu, doncs ja ho sabeu ara, que mig feliciteu-me, que us mig donaré les gràcies. Que què pone en tu DNI? Enric Jordi. Que què ponia en mi DNI? Años A, Enrique Jorge. Però això em condicionava molt a actor de telenovel·les mexicà o colombià, i com que volia enfocar la meva vida cap a un altre cantó, vaig catalanitzar el nom, i vaig posar-me Enric Jordi. Quan era petit firmava Enric J, però com que em preguntaven massa, al final vaig dir, pues a la merda, em dic Enric. Ara, si jo li dic a la gent que em dic Enric Jordi, 90% de vegades em diuen Jordi. O sigui que no ho dic. Però el dia de Sant Jordi em fa gràcia, perquè és mig sant meu. Llavors el 13 de juliol és Sant Enric i el 23 d'abril és Jordi. I algú dirà, home, estàs impostant, t'estàs apropiant dels Jordis. No, ho posa al meu DNI, i per si no heu vist les rets, us ho ensenyo, que sou uns descreguts i descregudes. Què pone en tu DNI? Què pone en tu DNI? Pone, aquí, veieu aquí que posa Enric Jordi, Enric Jordi, veieu? Hòstia, era calvo aquí ja, cau en Déu sagrat. També posa Espanya, que és veritat que no em sento espanyol. Em sento Enric Jordi, a mitges, em sento més Enric que Jordi, però el dia de Sant Jordi m'agrada apropiar-me, en part. Estic posant la cartera al cul, Hosti, no m'estic tirant un pet, no sé què us penseu, poques soltes. A veure, avui especial Sant Jordi, ja que és Sant Jordi, especial Sant Jordi. Hi ha altres temes, sí, però no són Sant Jordi. Ja sabem que a Catalunya, quan és Sant Jordi, es para absolutament tot. Faig un vídeo perquè us fa mandra llegir, si no escriuria, però a mi també em fa mandra escriure. Llavors, entre que us fa mandra llegir, i em fa mandra escriure, i em fa menys mandra parlar, i us fa menys mandra escoltar i veure, faig un vídeo. Que de tant en tant jo escrivia, recordeu que jo havia escrit hasta un llibre, que es deia Les personetes creatives, que vosaltres no en teniu ni idea, perquè fa poc em seguiu, però la gent que em seguiu de fa temps, tinc un llibre aquí, que vaig a buscar-lo. A veure si el trobo, no sé si em sentireu, i no sé si el trobaré. Mira, aquí està, semblo tonto parlant aquí. A veure, oita, aquí estic. He de fer publicitat. Les personetes creatives. Enric Bastardes, dibuixos de la Cuaner, de Súria. Els meus fills quan eren petits. Quan escrivia, quan els meus nanos eren petits, que em venia de gust d'escriure d'ells, tenia un blog que es deia Les personetes creatives i vaig recopilar el primer any de blog i el vaig posar aquí. Vaig fer un llibre. A mi només em falta plantar un arbre. Xavales, jo ja he tingut nanos, 2, per tant, un ja de més a més extra, he escrit un llibre i em falta, m'he deixat el més fàcil pel final, plantar un arbre. Arribarà un dia que diré, dona'm un arbre, que el planto, però tu has d'escriure el llibre i has de tenir fills. Bueno, per això faig un vídeo, perquè escriure ja havia escrit molt, m'agradava molt, però ara em fot una mica, se'm fot bola, prefereixo parlar. Bueno. Ai. Pues res, i sobretot, que feu el favor de compartir el vídeo, vale? Que sí, molt bé, la gent que em mira, molt bé, la gent que em comenta, gràcies, compartiu-lo de tant en tant. Feu-lo créixer, a veure si tinc més seguidors, que si no em fa l'efecte de vegades que estic sol aquí, que si no sabeu com compartir-ho, mireu tutorials, a X, a LinkedIn, a TikTok, a no sé on, sempre hi ha l'opció de compartir, i si no saps fer-ho és perquè ets semijubilat amb les xarxes socials, sembles un jubilat agafant el mando a distància de la tele, que te'l poses a un metro, i dius, això, com es fa per pujar el volum? Escolta'm, i això d'HDMI què vol dir? Què vol dir source? Doncs el mateix tu quan mires TikTok, que te'l mires així. Sant Jordi, la festa de tots els catalans i les catalanes. M'ho he escrit per si m'oblidava alguna cosa avui, Imagina't si és important. És una meravellosa metàfora del català mig. És un dia de festa, però que es celebra en dia feiner perquè els catalans són molt treballadors i treballadores. Llavors, el dia de Sant Jordi hem de treballar un munt, sobretot els llibreters, llibreteres, rosistes i rosistes. La resta és un dia d'aquells que no és festa però com si ho fos. És com que estàs treballant, però si esmorces en 2 hores en comptes de mitja, val. Si dius que plegues una estona abans, val. Són aquells dies que no són de festa, però són de festa. Es fan feiner, perquè si Sant Jordi fos festiu, la gent marxaríem. Anirem a Comarruga, a passar el dia, a fer un arròs a Sitges, a Cambrils del Pirineu, a que ens toqués una mica la fresca, a veure si veiem nevar, aniríem a Catalunya en miniatura. Encara existeix Catalunya en miniatura? Què és Catalunya en miniatura? Al Bages? Bueno, que és tot Catalunya però fet petit. Fa molts anys que no hi vaig jo a Catalunya en miniatura. Puta, t'imagines? Mare de Déu senyor, anar a Catalunya en miniatura. No compraríem roses, no compraríem llibres, estaríem tot el dia queixant-nos.
tot el dia queixant-nos. Per cert, que l'altra festa que tenim els catalans és l'11 de setembre, que és una derrota. O sigui, que tenim 2 dies de festa, un que és feiner i l'altre que és una derrota. No hi pot haver una millor metàfora del que som els catalans. Sí senyor, sí senyor. És el dia del llibre i de la rosa. No us oblideu de regalar roses i llibres, independentment de tot. Sexe, gènere, edat, lligam familiar, tant és. Què vols regalar? Rosa. I a tu, un llibre. Per què? Perquè llegeixes. I tu, perquè t'agraden les plantes. No perquè siguis home o dona. Perquè si a mi em regalen una rosa, demà és morta. O sigui, regalem-me un llibre, que no me'l llegiré, però almenys no morirà. Però és que hi ha gent que li regales una rosa i no sap ni que s'ha de posar amb aigua. O que la posa amb aigua i és de plàstic. I diu, collons, fot 6 anys que tinc aquesta rosa. És de plàstic, subnormal. Ai, vull dir, capullo. Capullo el de la rosa que tens. Bueno, podríem fer també un dia, a part de Sant Jordi, l'11 de setembre, un dia per celebrar les derrotes del Barça, que no sabríem quin escollir. Tindríem un ventall per escollir, seria brutal. Ja acabaria de ser el català perfecte. És el dia de comprar llibres, el dia de comprar roses, i també hi hauria d'haver un dia festiu per regar les roses i cuidar-les, i un dia festiu per llegir els llibres que aneu acumulant i que compreu per la portada, perquè veieu la portada, és molt maca, compreu un llibre, igual que també compreu el vi per l'etiqueta, no us enganyeu. Llavors el tasteu i dieu, és bo aquest vi, i t'han fotut Don Simón amb una etiqueta molt xula, amb una tipografia inventada, pel mateix que fa el vi, que a més és ecològic, que no econòmic. Normalment quan veus ecològic, a l'etiqueta, no va lligat a econòmic. Econòmic és més quan veus un tetrabric. Tetrabric, perquè té 4 cares. Si fos tetabric, seria un pit. I no sé si es vendria, o si te'l deixarien posar a Instagram. Tetabric. Una empresa que fes tetrabrics en formes de teta, que es digués tetabric, què tal us semblaria? Segurament algú se li ha acudit ja i ha pensat, això és una mala idea, és el que té que tenir filtre, que jo no el tinc. Ai, bueno, doncs a part d'això, el 23 d'abril és el Dia Mundial del Llibre i el dels drets d'autor. És el dia de la llengua espanyola i el dia de la llengua anglesa, per si volíeu espatllar una mica el dia. Però sobretot és el dia de Sant Jordi. Algun tema que no sigui Sant Jordi? Un equip de l'ICFO, que és un institut català d'algú, física, dirigit per Letícia Tarruell, ha creat el Kione, que és el primer simulador quàntic analògic del món, que sembla una nova teràpia inventada. Tu, a què et dediques? No, jo soc terapeuta quàntic analògic. I això què és? Res, però et poso les mans aquí i com que tots som quàntics i vibrem, el fet de que vibrem fa que no t'inventis coses. No t'inventis coses, que ni el que va descobrir la física quàntica entén la física quàntica. Vindràs tu d'un curset d'un cap de setmana i seràs terapeuta. I a més sabràs de què va. No, jo vaig inventar la física quàntica, però no sé de què va. He fet 2 hores de física quàntica, soc terapeuta quàntic. Efecte Dunning-Kruger con todas las de la ley, with all of the law. Parlant de llibres, que el diari Ara parla avui de la literatura eròtica. Per mi, la literatura eròtica, literatura eroteràtil, literatura 10 lletres, eròtica, aquitora, 7 lletres, 10 i 7, 17, literatura eròtica, aquitora, eroteràtil. La literatura eròtica, no estic bé del cap, és porno escrit. Per mi, i ara algú dirà, no, és exactament el mateix. Jo llegeixo literatura eròtica, me l'imagino amb imatges, i és porno escrit, però amb gent mig vestida, en comptes de despullada. Aquesta és la diferència. I que parlen abans i després de follar. Ja està. És la trobada entre el botanero i la senyora de casa, però en comptes d'entrar el botanero amb la polla fora, entra i saluda. Diu bon dia, s'interessa per la vida de la senyora, però el seu objectiu és follar. No ens enganyem. I això és literatura eròtica. I llavors, el porno prohibit, literatura eròtica, sí, 50 sombres de Grey. Que si fos amb 50 persones molt horroroses, es podria dir 50 sobres de Grey. Això ha sigut molt faltón, Ara me n'adono, mentre l'estava dient, ja m'estava donant de lo molt que faltava a un col·lectiu de gent. O a tota la gent en general del món. Ai, no ens enganyem. Des de la primera novel·la eròtica catalana, Tirant-lo blanc, traduïda a l'anglès com a gangbang, que a més rima, Tirant-lo blanc, gangbang, rima sonante, però algo és algo. També traduït a l'espanyol com Todo sobre mi madre, passant per obres públiques, quina meravella, obres públiques, de Manuel de Pedrolo, sí, el del mecanoscrit, del Segon Origen, que també te'n recordes perquè sortia aquella actriu que just en el moment que cau a la bomba no sé què, surt de l'aigua i surt amb les tetes a l'aire. Te'n recordes d'això, del Manuel de Pedrolo i el mecanoscrit del Segon Origen? Doncs va escriure també obres públiques. El perquè de tot plegat de Quim Monzó,
Ahí és na, there is nothing. I acabant amb Boulder d'Eva Baltasar, tenim literatura catalana, eròtica, haca, exòtica. Diguem que el porno per mi és el còmic de la literatura eròtica. Tu llegeixes un llibre i dins del teu cap hi ha porno, hi ha un botanero. Hòstia. La literatura eròtica, diguem que dona més voltes a l'objectiu final. El porno va més com de cara al gra, que per cert, de cara al gra, podria ser també una pel·li porno fetitxista d'un dermatòleg i la seva obsessió pels grans de pus, que mentre estava explicant aquesta pel·li pensava no tindria èxit. També et dic jo que amb la de gent rara que hi ha pel món, no descartem que algun dia es faci i sigui un superventes. Mare meva, mare meva. Què més? Avui m'està quedant un vídeo llarg, però és que és especialment especial, perquè és Sant Jordi. No us ho havia dit? És Sant Jordi. Feliciteu-me, a mitges. Que diu el diari que l'enamorament és un augment d'oxitocina, vasopressina i una disminució de la serotonina, que sembla un anunci de Gelocatil, també, però això és l'enamorament, i que dura entre 2 i 4 anys. Que en ser una addicció, amb dues Ds i amb dues Cs, addicció, hi ha gent que s'enganxa a enamorar-se, i no a l'amor. Tot això ja ho dic jo, tot això ja no ho diu el diari. Dic per si algú diu, que és maco això que diu l'Enric. Se m'ha acudit a mi i ho he escrit aquí. Per cert, si ho he escrit aquí, per què no ho escric? I ho dic. Bueno, jo què sé, perquè podria fer un copiar i pegar també, bueno, ara m'agrada parlar. Bueno, hi ha gent que s'enganxa a enamorar-se i no a l'amor. L'amor és més subtil però és més durader, que ho tingueu molt clar. Durader, es pot dir durader? Dura més. Bueno, doncs dura més, parlant de dura. Bueno, estar enamorat és com tenir la sensació que estàs sempre de vacances, però quan estàs amb la persona que estàs enamorat. Saps aquella sensació de dir, que bé que estic aquí? No acabaria mai, estic de vacances. Això és l'enamorament. L'amor què és? L'amor què és? Acabes les vacances i te'n vas a casa, amb totes les obligacions de casa. Si segueix, és que hi ha amor. Si no, era enamorament. Bueno, no descartis tampoc que et fotia aquest xon de la persona i es va acabar quan se van acabar les vacances. Però l'amor és el dia a dia de casa, és el dia a dia de casa. Les vacances. També hi ha gent que està de vacances amb algú, és com està a Bali, i hi ha gent que és com està de vacances a Santa Coloma de Gramenet. Vull dir que també hi ha vacances i vacances, no ens enganyem d'això. Bueno, no sé si ho he explicat bé, és que Sant Jordi em sento literari, em sento metafòric, em sento analògic d'analogies. Analògic també ho soc una mica perquè soc boomer. Però avui tenia ganes de fer un vídeo una mica així de conya, una mica de parlant d'aquestes coses, ja s'entén, però també que tingués una mica de fons, que no sé si és molt fons o té mig metre, no us tireu de cap, mireu el fons que té. I per anar acabant, la despesa militar mundial es dispara fins al màxim històric, i ara algú diria, quina tallada de rotllo més gran, parlant de llibres, i ha de parlar de la despesa militar mundial. Bueno, igual, si pugés en la mateixa mesura la despesa en cultura, tindríem menys conflictes, o tindríem conflictes literaris. Tu ets de Monzó o ets del Pàmies? Tu ets del Pàmies o ets de l'Empar Moliner? Tu, escolta'm, discutim-ho, però és millor discutir sobre això que si ens fotem una bomba al cap o no. I per acabar, per tota la gent que digui és que no tinc temps de llegir, és que no tinc temps de llegir, però sí que tens temps per fotre una marató de 8 hores per una sèrie. Aquell cap de setmana que t'has empassat des de les 4 fins a les 12 una sèrie de merda i no tens temps de llegir. Poguessi ser sigut que estem més enamorats de la idea de que ens agradaria llegir, però al final no ens agrada llegir? Pensem-hi. Bueno, o no, fot el que vulguis. Surt, compra roses, compra llibres, cuida roses i llegeix llibres. Perquè si cuides llibres i llegeixes roses, la rosa te l'acabes molt ràpid. Però el llibre cuida'l. Què és aquesta merda? Au, vinga, va, adéu, Dios.